La Catalunya Rural Hub és una iniciativa que fem conjuntament des del Departament de Polítiques Digitals i la Mobile World Capital de Barcelona, amb l'objectiu de que persones de, doncs, de l'àmbit més urbà gaudeixin treballant i visquent a l'àmbit rural de Catalunya. Es va fer una convocatòria on van concórrer més de 5 o 6 municipis i un dels guanyadors va ser precisament, en aquest cas, Pallars Actiu i el Pallars Jussà, que volia acollir, doncs, una de les edicions d'enguany on 10 professionals de l'àmbit urbà, de fet tant tenim tants nois com noies, 50% de cadascun, que tots són professionals tecnològics, programadors, analistes de dades, viuran l'experiència de treballar en el seu dia a dia, en el seu, diguéssim, sector digital, però des del territori, en aquest cas més rural, del Pallars. Soc enginyer informàtica i desenvolupo solucions de software pels nostres clients i he volgut participar perquè ara mateix visc a Barcelona, de fet, tota la vida he viscut a Barcelona, però com que treballo en remot i tinc la possibilitat de no haver d'anar mai a l'oficina, doncs m'agradaria marxar de la ciutat i marxar a un entorn més rural, i participant en aquesta edició és una manera de provar aquesta experiència d'una manera, pues, més fàcil i amb menys risc, perquè, doncs, tinc la possibilitat de venir aquí una setmana sense haver de fer un gran moviment. La primera va ser en un únic territori, amb menys gent. Aquest any hem triplicat les persones i hem duplicat les ubicacions. Això el que vol dir és que el projecte funciona, i de cara l'any que ve esperem poder, doncs, triplicar-ho també, no? I entre altres novetats, doncs, hem volgut posar foco en municipis, en territoris que tinguessin risc de despoblació, és a dir, volem fomentar, doncs, que aquestes persones descobreixin com és treballar amb aquesta gran qualitat de vida en un entorn, doncs, que per una banda ofereix, doncs, com deia, qualitat de vida, però alhora bona connectivitat i que per tant és possible. A mi m'agradaria viure en el món rural per diversos motius. Un d'ells, potser el principal, és que m'agrada molt la muntanya, m'agrada molt l'activitat a l'aire lliure i la natura, i viure al món rural, la veritat, et dona l'oportunitat d'estar molt més a prop i d'accedir-hi molt més fàcilment. L'experiència amb els companys ha estat molt positiva, perquè la veritat és que he tingut l'oportunitat de conèixer gent que treballa en el mateix sector que jo, inclús som uns quants que hem estudiat a la mateixa universitat i tot, a la mateixa facultat, amb diferents promocions, i això també va ser molt, molt graciós parlar d'aquest tema. I la veritat és que canvia molt de treballar sola a casa, que és el que faig normalment, a venir aquí en un coworking i poder conèixer gent en el mateix, la mateixa situació que jo, en el mateix sector, i veure diferents perspectives i diferents empreses. Creiem que aquesta experiència és superpositiva, perquè 10 persones de fora del territori han pogut venir a viure, a conèixer el Pallars i a teletreballar i veure que tot funciona molt bé i tenim tots els serveis. I això ens serveix com una eina més per combatre el despoblament.